Creiem que la proposta que estem proposant, que estem fent, és una proposta equilibrada per això mateix, perquè incorpora, per una banda, les demandes dels veïns i veïnes i de les entitats, també d'alguns grups municipals que ens han fet arribar les seves consideracions i també les del Barça, evidentment, i sempre des de la garantia de l'interès públic per sobre de tot. Per tant, és una proposta que s'integra en el territori, que obre les instal·lacions i que trenca una barrera històrica urbana que suposa avui en dia per molts veïns i veïnes. És una proposta que també reordena un àmbit que avui no té suficient qualitat, que cal dotar-lo de qualitat urbana, que millora la connectivitat, que incorpora la mobilitat quotidiana de tot l'àmbit i que, a més, no planteja un gran aprofitament privat. Un altre dels objectius és aconseguir que aquest projecte permeti resoldre molts dels impactes que genera l'equipament, que genera el club els dies de partit, fonamentalment, d'impacte sobre el veïnat, i per tant és una oportunitat que ens permeti resoldre diverses dificultats que després detallaré i que forma part també de les grans demandes des del veïnat, que aprofitem l'ocasió per ser una configuració que resolgui molts d'aquells problemes de convivència que genera els dies de partit en el camp.